armats amb tots els estris necessaris, com un cavallet, una tela, pintures i pinzells. Una vintena de membres del Cercle Artístic Malgratenc s'han donat cita al Parc Francesc Macià de Malgrat de Mar. Ha estat aquest dissabte i per celebrar els 25 anys de vida de l'entitat. Això sí, primer han agafat forces amb un bon esmorzar i després els pintors s'han dedicat a plasmar les seves teles, algunes de les imatges que els oferia l'espai. Aquesta és només una de les moltes activitats que han organitzat per commemorar el seu aniversari. A l'actualitat, l'entitat compta amb un centenar de socis, pràcticament els mateixos amb els que va començar. No tots pinten, alguns fan de socis protectors, és a dir, amb la seva aportació contribueixen a tirar endavant l'associació. El Cercle Artístic Malgratenc no rep cap subvenció. L'Ajuntament, però, els cedeix el local que tenen al Centre Cívic de la Immaculada. L'activitat d'aquest dissabte al parc s'ha arrodonit amb un mural que han pogut pintar els més petits, els que, molt possiblement, atorgaran a l'entitat 25 anys més de vida.